No pareu per posar la posició. Per davant del cavall. Per davant del cavall, però. No? Ah, vale, perquè ja no el veig. Ja està bé. Sí, sí, el patí és molt vinculat al darrere. El patí s'encarrega només al meu llibre. Ja prou, Rui. Ja prou. Ja espero. No pensai, eh?
Cabrón. Gracias, Papo. Oh, me he quedado ciego. Pasa que el año que viene voy a ver cada vez el año pasado. Quiero decir. Ah, ¿cómo es eso, mamá?
espectáculo aquí. Mira, no me la venga. Vale, ajunteu-se i a la que passeu el cotxe torneu-vos a separar. No voy a la vez, voy a entrar a la mano. Alta foto. Vaig, Carmel.
Hola, nens i nenes de la Pobla de Lillet. Després d'un llarg viatge des de l'Orient, ja tornem a ser aquí amb tots vosaltres. Estem molt contents d'haver arribat aquí amb un altre any en aquesta nit dels Reis de tan màgica. Més que mai, treballarem per intentar que els vostres desitjos es facin realitat. Mirarem de deixar-vos el que ens heu demanat i, si no és possible, us deixarem una altra cosa que també us agradi. Avui és nit d'il·lusió i emocions i volem que gaudiu al màxim de les festes i que a la tornada a l'escola hi poseu tot el vostre esforç. Us heu portat bé durant aquest any? Sí! Us heu portat bé durant aquest any? Sí! Penseu que ho veiem tot i pels que us heu portat regular encara sou a temps de fer una mica més de bondat. Ja hem rebut les vostres cartes i el patge reial ens ha dit tot el que veu apuntar i demanar. Després d'uns anys en els que no hem pogut venir en aquesta nit tan màgica, tornarem a donar regals a l'església i després els repartirem per totes les cases amb la clau màgica que ens entregarà ara el senyor alcalde. Com ja sabeu, la clau obre totes les portes de la vila i així podrem deixar tots els regals a les vostres cases. En aquests dies tan assenyalats hem de pensar també en els altres, amb els que hem de ser més amables i estimar a tothom. Pues moltes gràcies per haver vingut i visca la Pobla de Lillet! Visca! Visca!
Les torxes separades al cantó contrari del cavall. Que vagi fent el cavall. Que vagi fent el cavall. Ja tenim les butxaques plenes. Molt bé. Ona, ja està. Ara deixa'ls que pugin. A la plaça ja pararem. Els fiquem aquí i els deixem passar.
Pensavo che le girata la vita, poco a poco. Us heu portat bé? Sí, molt. Aquí perquè giraran els cavalls. Comencem a fer la formació i amb els cavalls arribeu a fer la formació. Ja ho anar. Que l'Ajuntament. Espereu que vingui el rei.
Patinarà a cavall. correu tant. No tant. Veus una mica. Vale. Vale, vale. Comencem un altre cop.
les escales, eh? Compte que hi ha escales aquí, eh? Passem per aquí la... Pobreta. No se l'esperava. Ja està, ja està. Ja està, ja està. Aneu. No sé si és de casa aquesta,
Gràcies. Que te'l fes? Hola, gràcies. Així anem avançant, les que veiem reis i aprofiteu per talla. Ona. El costat, Hem de desmuntar. sisplau. Ara estaran aquí la fem per i passar per fora. Anem avançant una mica per anar deixant pas cap allà. No, jo penso. Vale. Posa't al costat, Ona, si vols un moment. Endavant, farem els altres dos. Ara Avancem. Deies, avanceu. Jordi, mascareta. Deies, avancem. Som tots, actes de la residència. Vinga.
Ja tens per menos. Ja estic gràcies o no? Ja t'hi diu. Si no te'n vas sense carmelos. Anem? Continuem, cau. Sí. Ja us heu portat bé? Vine. Mira, Kevin. No convendrà.
casa està parlant de l'home. I podries donar a algú? A la meva mare o alguna cosa, una agulla de cap que cau, que no es clavi enlloc ni per l'esclavi. Jo no acabo... Com massa enrere ells. Els correis, matxes. Ara la broma, un any. Sortirem sempre a la tele perquè el Jordi. Que ja... No la puc deixar sola, si és bueno. Un o altre sempre... És que ja t'ho guardes, però... Ara em truca el meu germà. Espera. Ah, Guardiola. El tanto que són els carrers discrets, amb el cavall. Ja ho sabem, Xisco, ja ho sabem. L'altra gent no ho saben. Sí, els hem explicat abans. A veure, tindria d'anar per aquí. No, no estaven.
de davant. Jo he vist el Casanova perquè s'ha pujat molt, no recordeu com S'ha de caminar. Ja, m'ha ajudat que no pujada. Ja la puc, ja quasi bé. Ja m'ho puc. Com va de carnets, majestat? Falten? Vale, vale. Uy, gracias. No gaire. No, no dic
S'ha constipat. En sèrio. S'ha constipat. Patjo. Yung signal kanina. Mira,
tira. Sí, senyor. Pareu. Ja poden anar baixant, no? Va, aneu baixant, va.
s'acaba, no? Sí, a ver, gràcies. Oberts a l'esquerra! No, oberts a l'esquerra! A l'esquerra! Enrere! Sí, sí, sí. Enrere! Cap aquí! Per aquí, per aquí! Travessar el pont cap al Monteral i cap a Església. Cap on vista l'Església. Sí, cap on vista l'Església. No, ara per aquí. Sí? Sí. I com hem passat... Ja ens trobem aquí, eh? Sí. Primera volta i... Ja em tira cau. Esteu per aquí, també. No fan res de... Vés al tacto més cap al millor, eh? Passa'm bé. Sobre. Ja passeu a les dues. Ara és igual a l'ordre. Era un quilo que...
No puc caminar, estava a punt de caminar. Escalfat. El parc estava a punt. Sí, podria nombrar-te. Hola. Carles. Hola. Hola, no vinguis, no. Diríem a la tribuna. Vinga, va. Sí, va.